Aquest cap de setmana Barcelona s'omple de detectius i crims a resoldre, però no us preocupeu perquè són de ficció. La trobada de novel·la negra de la ciutat BC Negra celebra els 10 anys amb un canvi d'ubicació al Conservatori del Liceu. La cita imprescindible per als amants de la literatura policíaca té un programa amb una cinquantena d'activitats gratuïtes, converses amb escriptors, clubs de lectura i diversos cicles de cinema a la Filmoteca de Catalunya. Hi participen més de 70 escriptors i 40 editorials i les biblioteques de Barcelona dediquen programacions especials al gènere negre. Els homenatges a Sant Antoni encara no han acabat i a Gràcia, Mallorca i Barcelona s'agermanen amb els ja tradicionals foguerons de sa poble. Ja fa més de 20 anys que un farmacèutic mallorquí va traslladar a Catalunya aquesta celebració per evitar la nostàlgia dels seus tres fills que estudiaven a Barcelona. En l'actualitat s'ha convertit gairebé en la festa major d'hivern de la vila de Gràcia, amb fogueres repartides per places i carrers, botifarrades, batucades, diables i molta cultura popular. L'arquitectura i l'urbanisme són els protagonistes de dues exposicions d'estrena, un bon cop d'ull al patrimoni material de la ciutat. I Like Barcelona, a la Sala Ciutat. Els artistes d'aquesta exposició oberta són els assistents a les darreres edicions del 48 Hores Open House Barcelona, que han compartit les seves imatges a Instagram. I a l'edifici del Disseny Hub, la mostra Metròpolis Barcelona proposa una mirada nova sobre les transformacions que l'àrea metropolitana ha registrat des de l'any 1976. L'exposició es complementa amb workshops, debats i conferències que conviden a la reflexió. El Centre Cultural La Farinera del Clot inaugura la temporada musical amb un festival que presumeix de no tenir un sol estil. És el Fusió Farinera. En la primera de les tres nits temàtiques, els agarencs Altercat presentaran el seu nou disc, Instants, i compartiran cartell amb els Trust, un dels grups revelació del darrer estiu. Però el cicle també dedicarà una sessió al rap i al mestissatge en la nit de clausura el proper 20 de febrer. Com veieu, no hi ha cap excusa per quedar-se a casa. Gaudiu del cap de setmana.